Aquí som al Castell Gran Moulin, en compagnie d'Enric Balaguer, internauta, blogaire, e també militant polític en Catalunya del Nord, i és estat present aquí per la jornada aquí organitzada pel País Nostre. Alors, primerament, blogaire en llengua catalana en Catalunya del Nord, és així o pas? La llengua catalana és una de les primeres d'Europa al nivell d'internet, doncs és normal que nosaltres catalans emprem la llengua catalana per fer un blog, ho trobem natural. El meu, per exemple, és bilingüe, ho faig perquè la gent entengui, però tampoc a vegades me pregunto si ha realment de ser bilingüe. No, és una cosa fàcil i hi ha tots els sistemes per fer blogs en català. Alors, Catalunya del Nord és a prop d'aquí, és a costat qualques quilòmetres d'aquí. Un català del Nord ben pas souvent aquí, din l'Aude, din l'Engador. Ou si ben per tastar l'ubi, e uei, l'ubi del Gran Moulin, t'ha plasegut? És un vi que arribaràs a veure? Sí, és un vi excel·lent, estem obligats a dir això quan som aquí, però nosaltres tenim la preferència dels nostres vins. Que els catalans no vinguin aquí, jo estic pas d'acord, perquè per exemple soc seguidor del rugby 13 i Lesignan no és una terra desconeguda per al rugby 13, al contrari. No, hi ha moltes relacions entre l'Aude i la Catalunya Nord, això sí. I quan el vi, evidentment, crec que és bé de conèixer els altres vi, però evidentment jo soc sense portar perjudici a ningú, soc per la preferència catalana. Avec aquí has hagut una causa politique, la causa d'Occitane et la causa catalane. Bon, je ne suis pas d'accord avec tu préfères le vi occitan et le vi d'aquí. Bon, en matière de politique, je préfère la situation catalane que la situation occitane, que l'has vist aquí. Alors, commentar sur aquella situation. No, tornem a repetir sobre el vi. Jo quan soc aquí m'agrada beure vi d'aquí, això que no hi ha cap problema de productes locals. La situació política, evidentment la situació és que la impressió que tinc és que el moviment occitanista és una mica més fluix que el moviment catalanista. Això és per raons històriques, segurament, per raons d'estructures i tot això. Vaig durant la reunió fer una anàlisi de les últimes eleccions regionals. Evidentment, la llista, la Llenguadoc Catalunya que s'havia presentat, va treure molt més vots a Catalunya. Això no vol dir que no hem de fer pinya, hem de col·laborar junts perquè estem dins la mateixa regió administrativa, això és així, i doncs nosaltres hem de fer pinya i hem d'anar junts a eleccions. Això ho trobo normal i coherent. Si estem a Llenguadoc, Catalunya, Llenguadoc Rosselló, entre cometes, hem d'anar junts i els catalans han de portar la seva energia en aquestes llistes que hi eren als regionals. Tu connais le tractat des Pyrénées et la frontière costumière aquí entre Occitanie et Catalunya, et tu as la coutume de passer la frontière parce que c'est un candidat à les eleccions européennes de l'autre costat de la frontière franco-espanyola. Això per un català no planteja cap problema. Jo tinc administrativament les dues nacionalitats i per això he tingut l'oportunitat de me presentar una llista catalanista, nacionalista catalana a l'estat espanyol. Pot semblar una mica estrany, però per mi és tota la naturalitat. Jo veig el país Catalunya sense frontera. Sempre explico que nosaltres, catalans, no hem de funcionar amb les fronteres dels altres. El Tragal dels Pirineus és pas una frontera que els catalans han volgut. Doncs ara, quan podem, funcionem amb la nostra Catalunya, la nostra nació, i evidentment amb tota naturalitat i amb molt de ple que he tingut l'oportunitat de participar a aquesta campanya europea amb la llista de CDC i d'altres partits.